Una de les qüestions que m'agradaria exposar per obrir el foc i després els hi passo tot seguit la paraula a tots vostès seria el que fa referència a l'evolució en aquesta trajectòria que al·ludia en Martín Ramos a l'evolució del pensament. S'acusava a companys de ser poc catalanista en els seus inicis, àdhuc diríem fins i tot, de que quan els grups larroxistes perseguien en els simples balladors de sardanes. El que sí que és evident és que hi havia una gran polarització entre les forces polítiques. La Lliga representava una opció que fins i tot en els anys 20 he vist molts editorials de la revista L'Avenir, la revista que dirigia Companys a Sabadell, Setmanari d'Esquerres, que com la Veu del Montserrat no era simplement per Vic o per Sabadell respectivament, sinó que irradiava a tot el país i aleshores, per tant, mostrava aquest antagonisme. M'agradaria preguntar-los la seva opinió al respecte d'aquesta evolució, si la consideren, si són matisos o si creuen que és molt única en aquesta evolució. Dic per deixar-li temps a respirar, ja que ell ha parlat, si voleu començar per aquí. La pregunta és què en penseu de l'evolució ideològica de Lluís Companys en relació al canvi entre aquesta visió del catalanisme, diguem-ne, allunyada i més propera en la seva evolució, des del començament de segle fins al final de la seva vida. Bé, hem de tenir present que Companys sempre d'alguna manera es va bellugar, va estar pròxim políticament a sectors catalanistes, participarà en la solidaritat catalana a l'època de la solidaritat catalana, el 1906-1907, quan ell era de la Unió Republicana, però més pròxima a Salmerón, oposada al sector larroixista. Més tard, ell, tot i que participarà en el Partit Reformista, no crec que això sigui motiu per pensar que ell oblidés certs ideals catalanistes. Jo, per exemple, en el marc de la Unió de Rabassaires, ell està una mica condicionat per la majoria de sectors pagesos que formen part de la Unió de Rabassaires que procedien del larroixisme, procedien de sectors radicals. Però ell, per exemple, a l'hora de decidir si la terra es publicava en català o en castellà, hi havia sectors que deien que havia de ser la tierra, i ell defensa que sigui la terra, com a exemple. Ell, dins de la Unió de Rabassaires, torna a representar un sector més catalanista, entre cometes. Ell, per descomptat, no era separatista. Podríem parlar de si era nacionalista, bueno, tal com entenem ara nacionalista, però ell, diguéssim que no va renegar mai d'ideals catalanistes. Ell era federal, un federalista que acceptava, hauria acceptat de molt bon grat doncs una Espanya federal on Catalunya fos un estat reconegut. I per tant, jo hi veig una trajectòria molt, molt lineal d'acceptant el catalanisme i malgrat que va haver de conviure tant dins la Unió de Rabassaires com als anys 10 dins l'Ajuntament de Barcelona, que va formar part de la candidatura radical, malgrat aquests matrimonis o aquesta convivència amb sectors radicals, amb sectors larroixistes, ell mai va renunciar a cert catalanisme. És evident que quan puja la presidència de la Generalitat li toca assumir doncs, la defensa
de Catalunya en molts aspectes i això accentuarà el catalanisme seu. Jo apunto fins aquí. Jo, si la veu m'ho permet, millorat. Bé, diria que estic d'acord amb ell. Als anys 30, per situar-nos en el moment en el qual ell té poder, evidentment el porten, jo no sé si íntimament, intel·lectualment, a fer un pas per acostar-se més a posicions, podríem dir, properes al nacionalisme, però evidentment el context polític l'obliguen. Vulgui o no vulgui, no pot fer una altra cosa. El que passa és que és continu en la seva, això sí, en la seva negativa a derivar cap a posicions independentistes. És a dir, durant la Guerra Civil, tota opció que hi hagi, i són reals, de portar Catalunya a la independència, o tota informació o conversa que la diplomàcia de les principals potències europees tinguin al voltant d'això, sobre això, companys, mai hi entra. Mai entra a una hipòtesi que això es produeixi. El mateix Tarradellas li planteja en una reunió del Consell de Govern de final del 36. Què farem si això es produeix? Aquesta és una hipòtesi, ens ho hem de plantejar. Companys, mai es situa en aquesta tesitura. Tot i que el context el podia situar, però mai vol anar cap allà. Per tant, és evident que el context dels 30 el converteix en una figura cada cop més, no diré abrandadament nacionalista, però cada cop més propers a posicions que segurament de més jove no havia compartit, però mai tindrà aquesta deriva que la història semblava que l'havia de portar cap allà, però ell s'hi resistirà. Per tant, també tinguem en compte que el catalanisme, fins als anys 30, en el qual hi ha la concreció de la Generalitat Autònoma, evidentment té una teoria i té llibres i Prat de la Riba ho teoritza, però ser catalanista pot ser qualsevol. Després els matisos de qui és nacionalista, de qui és no sé què, són molt complexos d'establir. I per tant, cal veure qui estableix què vol dir ser catalanista. És la Lliga, el referent, és Prat de la Riba. Pels sectors d'esquerres és molt més complex, perquè la qüestió de situar només la pàtria no els hi resulta possible. I això fa que es qüestioni molt el catalanisme d'uns sectors i no tant els d'altres. És a dir, qüestionem, o potser sí que el qüestionem, el catalanisme o el nacionalisme de la dreta de la Lliga durant els anys 30, durant els pactes de govern dels finals dels 10, dels 20, durant la Guerra Civil, diem, eren catalanistes però van ser pragmàtics, van renunciar a no sé què. En canvi, companys i d'altres sectors, els hi qüestionem si ho eren o no. Els altres diem, bueno, no van poder fer res més. Per tant, cal establir qui és el paradigma, qui és allò, l'abstracte del catalanisme i qui a partir d'aquell amb com s'ha de comparar. Moltes gràcies. Una conferència, Esteve Albert, no sé en quina ocasió la va fer, però es troba enregistrada a la Fonoteca Nacional. Deia Esteve Albert que quan el 1920 Carrasco i Formiguera va ser elegit regidor de l'Ajuntament de Barcelona, Companys no li deixava prendre possessió del seu escó, sinó cridava Viva Espanya. No sé si és autèntica l'anècdota o no. També es diu una altra font oral que el 6 d'octubre, després de la proclamació de Companys, quan es va retirar del balcó, va dir, els que l'envoltaven, alguns d'ells molt entusiasmats i altres no tant, va dir, a veure si encara direu que no sóc catalanista. Però jo faria meva la posició, les paraules que vaig sentir un polític català, el nom del qual no diré perquè no és de cap manera el meu ídol, però en això sí que comparteixo el que deia. Deia, en Companys és evident que hi ha una evolució. I a ell li va passar amb Catalunya el que de vegades ens passa a nosaltres amb els nostres pares, que quan millor els coneixem i més els estimem és quan veiem que se n'en van, que els estem perdent pels anys, per les xacres de l'edat. Així, Companys, quan millor coneix i estima Catalunya és quan durant la guerra la veu bombardejada, famolenca, privada de tot poder polític, exiliada, i arribarà a l'extrem a morir per Catalunya. Molt bé. Donem la paraula. Voldria, un parèntesi brevíssim, apuntar que les paraules també evolucionen i l'autonomisme s'entenia
en els anys 30 d'una manera molt diferent a com s'entès. S'entenia gairebé com la premsa mostrava, tipus ABC, Rancho Aparte, és a dir, que fos, en última instància, com volia la Unió Catalanista a començaments de segle, que es fallessin les lleis, etc. És a dir, una autonomia, com parlava l'Estatut de Pedaters del 19, integral, plena, gairebé sobirana en aquest sentit. Molt bé, vostès tenen la paraula, com deia Lluís Capdevila en aquest llibre que prologa en Lluís Companys, per cert. Agradeixo a l'investigador, l'historiador Bastardes, nostre vicepresident de la Junta de la Societat Catalana, coneix el tema, que li he dedicat molts esforços i ho agraeixo. Més intervencions, més qüestions? Endavant. No tinc pas notícia que Companys fes llistes de persones que haguessin... No entenc. Ah, o sigui que... Ah, sí. Sí. Bé. Sí. No conec exactament aquest punt, però no, el que diria és que en els mateixos anarquistes el que he esmentat, que García Oliver es penedeix de no haver tombat la Generalitat i assumit tot el poder. O sigui, no estan d'acord amb Companys, amb la moderació de Companys. Moltes gràcies. Si vols contesto, el cop d'estat contra Companys de la tardor del 36, allò de fer reverters i tot plegat, és un intent de sectors del nacionalisme català extrem i de sectors d'Esquerra Republicana també, amb Casanovas al capdavant, de dir, senyor allò, president, molt bé, s'ha vist superat, però hem de fer un contracop contra la CNT. Vostè no el vol fer, doncs el farem nosaltres per vostè i si fa falta ens aportarem la seva presidència per davant. És senzillament això. Catalanitzar la revolució segurament porta a Catalunya a un altre escenari polític i acabar amb aquella violència incontrolada o controlada per alguns. Però evidentment això no arriba a cap bon, allò, no arriba a cap bon port perquè no tenen suficient estructura ni tenen suports suficientment potents per portar-ho a terme. I connectat amb això i amb el que deia l'Irai Reguer fa una estona, jo volia insistir en la manca de reconeixement institucional i ciutadà que tant Companys com el conseller Josep Maria Espanya, com Ventura Gasol i com tants d'altres funcionaris de la Generalitat han tingut en les dècades posteriors, en els 80 anys posteriors, per la tasca humanitària que van fer. És a dir, ahir, llegint a La Vanguardia a la nit comentaris de lectors anònims, hi havia una corrua de comentaris de dient que Companys era un assassí, que Companys era un genocida, que com se li acudia a la Comissió de la Dignitat demanar que el govern espanyol es personés en els actes d'homenatge. I Companys podia haver fet més segur, com tothom a la vida, però el que va fer va ser intentar evitar les morts de totes les persones que va poder. I prova d'això, per exemple, és que a principis dels anys 50 el que havia sigut cònsol honorífic de França a Tarragona, Merelo de Barberà, va fer un petit llibre, que no es va publicar, on explicava totes les tasques d'evacuació que havia fet del consulat francès a Barcelona durant la Guerra Civil. El va enviar al Ministeri d'Exteriors francès i al consulat francès de Barcelona l'any 51 i li van dir, molt bé, però tots aquests comentaris que fa vostè elogiant, situant les tasques i la voluntat de la Generalitat de salvar persones, avui en dia, l'any 51, no són
idónies de publicar. No molestem els franquistes. Per tant, hi va haver una tasca ingent de salvar persones. Evidentment, els 8.000 morts hi són. Són responsabilitat directa de Companys? No. Com tot president té una responsabilitat institucional? Sí. Com té responsabilitat institucional, encara que no l'assumirà mai, Felipe González amb el GAL, o qualsevol president del govern, amb qualsevol cosa que es fa sota la seva presidència. Això és evident. Però el que van fer va ser intentar salvar tothom que van poder, disfressant-los d'oficials de la Marina Francesa, segellant passaports falsos, fent passaports col·lectius amb desenes de monges o capellans en un mateix passaport, saltant-se tota la voluntat de la CNT. És a dir, l'enfrontament va arribar a ser físic i amb discussions obertes. I tots els que van haver de sortir d'Esquerra Republicana, en gran part va ser per això. Per tant, no és que li haguem d'elogiar que sota la seva presidència es matessin a 8.000 persones, però el que sí que hem de reconèixer és que va fer tot el que va poder i que molta gent va poder viure després llargues vides gràcies a aquest intent de salvar persones que en molta i en gran mesura anaven a parar al bàndol que estava lluitant contra la pròpia Generalitat. És a dir, va pesar més la humanitat que no quedar-se persones que possiblement ajudarien al bàndol contrari. Molt bé, moltes gràcies. I és ben cert, el catalanisme polític ha tingut una vocació d'explicador. Recordo l'Albert Manent, la monografia que va fer i la voluntat de donar-ho a conèixer sobre el Josep Maria Espanya, Albert Manent, o bé la biografia del Ventura Gasol de l'Eufemia Fort, o tants i tants esforços que hi ha hagut. Però, clar, això ha estat impotent davant el poder dels mitjans de comunicació massius, des d'aquests geògrafs, biògrafs, que periodistes que publiquen un llibre d'història cada 15 dies i que tenen els diaris i els llibres es venen als supermercats. I aleshores, esclar, la desinformació i la intoxicació hi arriba. A més qüestions, tenim una mica de temps per d'organització perquè, malauradament, el professor Albert Balcells ha tingut una avaria al cotxe i no podrà venir, però vindrà a la tarda substituint a la investigadora Mercè Modales, la qual té un problema de salut i no podrà venir. Per tant, hi ha aquest canvi de programa i ara doncs, seguirem amb aquest col·loqui 15 minuts si sempre que hi hagi alguna pregunta. Endavant. Efectivament, és ben cert. Algú vol fer algun comentari al respecte? Moltes gràcies per aquesta aportació que és ben certa i ben desconeguda. Per tant, hi ha molts exilis, i no només republicans, sinó catalanistes que estan a París, d'enxamada Tisner, amb una llista llarga en aquest sentit. Més qüestions? Gràcies. Funciona. Bé, bon dia. Ja que el pare Reguer ha citat Esteve Albert, que m'ha agradat perquè he treballat una qüestió amb ell, vaig tenir el goig de poder editar un llibre d'Esteve Albert amb un retrat de personatges dels anys de la República, Serri Moret, Joan Peiró, Josep Carner, etc., que vam tenir un prou magnífic. En aquest llibre es parla d'un moment, no sé si funciona bé això, una actuació de companys com a moderat, amb això que ha sortit el tema de identificar la societat catalana tan convulsa aquells anys, no? Hi ha el fet concret, que és el que vull explicar. És un míting que tenia lloc a Mataró, l'últim dia de les eleccions. No recordo ben bé quines, havien ser les del 33, unes eleccions, perquè era la presó, no? Quan hi ha les eleccions del febrer del 36 era la presó, per tant, havia ser una, i posteriorment ja no n'hi van haver, per tant, havien ser les potser les eleccions generals del 33 van acabar guanyant les dretes o van venir al govern de les dretes. Aquell moment era un míting, els ànims estaven molt exaltats, una sala plena, era l'últim hores ja abans de les eleccions,
polítics locals, candidats a les eleccions, un era en Jaume Coma, socialista, i un altre era en Joaquim Bilbeny, d'Esquerra Republicana, un havia estat diputat a Madrid i l'altre al Parlament de Catalunya, tots dos fan unes intervencions dient que si les eleccions no es guanyen, s'ha de sortir al carrer. Si guanyen les dretes, s'ha de sortir al carrer, defensant les armes, la república, bueno, s'ha de fer la revolució. I en Companys, el que parla al final d'aquest míting, amb els ànims exaltats, es diu, no tant al públic, sinó als seus companys de taula, dos polítics, els hi diu, el resultat que es pugui serà la voluntat del poble, s'ha de respectar la voluntat del poble, no hi ha d'haver violència ni hi ha d'haver res. És una actuació que està recollida textualment perquè el mateix Esteve Albert fent de cronista amb un diari de Mataró ho recull. Llavors aquest text no estava en els textos que havia deixat l'Esteve Albert fa anys i que els hem pogut editar ara, però sí que vaig trobar el text de la premsa local i ho vaig reproduir i la intervenció d'en Companys és extraordinària. Jo dic, no incendiant, sinó aplegant els ànims dels seus correligionaris, i que físicament es gira de la taula per dirigir-se amb ells i els diu, escolteu, aquí, calma, moderació, el resultat, la voluntat del poble sempre és la que s'ha de respectar, i em sembla un moment bueno, molt destacat i que diu molt de la figura de Companys, evidentment amb tots els seus llums i ombres, però en aquest cas em sembla un fet molt destacat en ares de la pacificació que ell volia. Gràcies. Moltes gràcies. Endavant. Sobre els esforços de Companys per evitar disbarats, em remeto a l'exposició que hi ha baix al claustre. Hi ha un panell sobre l'actuació de Companys en aquest sentit durant la guerra. I a dalt de tot hi ha les paraules de Companys quan segrestat de França, davant dels interrogatoris, explica el que va estar fent, que va fer el que va poder. Em remeto al que veuran escrit a baix. Molt bé, alguna altra intervenció? Molt bé, doncs moltes gràcies per la seva assistència i ens veurem, si Déu vol, a la tarda a les 4 en punt.